La Fiscalia ha arxivat una denúncia de les discoteques eivissenques Privilege i Esparadís contra els Baldes de Sant Josep i Sant Antoni. Els socialistes Josep Maria Ribas i José Tur estaven acusats d'inacció davant la contaminació acústica i les queixes veïnals generades per hotels i clubs de platja com Ushuaia i Blue Marlin a Sant Josep o el Cap de Sant Antoni pels establiments Ibiza Rocks i Ocean Drive. Les discoteques denunciants titllaven de competència deslleial l'oferta d'aquests locals i denunciaven que tenen menys limitacions i controls quant a renous.